bé. Fa un poc de fred, no vos vaig a mentir. Estarem a 8 o 9 graus. Lo de sempre. T'has abrigat prou? No. És el que passa, No vaig a canviar, mai m'abrigué prou. És el que hi ha. Més coses. Hòstia, m'acabo de recordar que sí que vaig agafar la samarreta, la tèrmica. Pues crec que vaig a canviar-me i me la fique. Però bueno, res, només venia a contar-vos el que anem a fer avui. Anem a eixir cap al nord i el vídeo d'avui anem a fer la volta al Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. Crec que és xula, crec que és molt xula. De pas, ja que estem, intentarem entrar a les dos valls. El primer no recordo com es diu, el primer embassament, i el segon, la veritat és que tampoc. Però bueno, intentarem entrar a la part de dins de les valls on estan els embassaments i això, que tenen coses xules i curioses, pense jo. I després, doncs res, tornarem així al càmping. Espero que puguem tornar abans del que arribarem ahir. Jo espero a mitja vespre estar per així, i així pues, poder avançar cosetes. Però bueno, vaig a preparar els trastos que estic així i fem marxa. Anem a eixir per la C13, que després la C13 se converteix en la C48. I bueno, la primera parada, pues, bueno, a la gent de València jo crec que ens agradarà. És un xicotet guinyo, no sé com es diu, guinyo en valencià. Però bueno, anem allà. No sé si s'escoltarà bé, però feu-me el favor de quan t'encengueu la moto i fas un poc de fred, deixar-la que se calfe. Que se calfe, que l'oli circule bé i totes aquestes coses, i així igual pues, duren un poc més les motos. És simplement un consell, ja cada qual, en la seva moto.
aquesta carretera és la que ens porta al poble de Son, que és el que tinc jo. Després així he parat per les vistes, per a ficar-vos un poc en situació d'estos dos pobles. Hem passat un pantà, i aquest pantà és el pantà de la Torrassa. Un poc més avant estan els aiguamolls de la Torrassa, i un poc més avant, si girem cap a l'esquerra, cap a l'interior del Parc Nacional, arribem al que seria l'estany de Sant Maurici. A partir d'ahí, què vos he de contar? Pues he parat i he pegat una volteta per aquell poble d'allà. Que aquell poble d'allà, quin és? València d'Àneu. I he parat ahí, pues, bàsicament per la Xermanor. El que passa és que, buscant coses sobre València d'Àneu, resulta que, segons el lingüista Joan Coromines, el nom de València prové prové d'un nom propi que és València o Valença, que era el nom d'algunes comtesses de Pallars. Aleshores, se m'ha trencat un poc ahí la matxa, però he parat i m'ha fet gràcia. Ara quan puig la moto ploraré en València un poquet i ja està. Aquell poble és terri d'Àneu i ja veu que el lloc és envejable. També he de dir una cosa, i crec que igual coincidireu amb mi. Anar en moto, en un viatge per la muntanya, és brutal, és fascinant. M'ho estic passant com un xiquet. Però hi ha una sensació que és encara millor. Quina, vos preguntareu? Pues la d'eixe momentet en el que ixes en la moto de matí, que fa frescoreta per no dir fred, i el sol encara està baix, però eixe moment en el que el sol comença a pujar i ja de sobte te pega el solet i comença a calfar-te, eixe momentet no té preu. I també de pas volia contar-vos dues coses que m'estic trobant, diguem, en la Suzuki. Una, el canvi automàtic, o no sé en aquest cas com es diu, assistit, o no ho sé, no me fa molt de cas. Però la veritat és que és la segona volta que el gaste, que en gaste un d'estos, ja el vaig gastar en la caua, i la veritat és que m'està agradant. Ha de dir-ho, ha de reconèixer, m'està agradant. M'agrada sobretot cap a dalt, perquè cap a baix encara em costa un poc aquesta sensació de pegar-li per a que baixi, però la veritat és que m'està agradant. I una altra cosa que en el seu moment també tenia la caua, que és una cosa que m'agrada, i és que, va en clau, però és que la clau, si necessites fer un duel amb espases, doncs pots gastar la clau. Veieu quina llargària. Espectacular. Però anem a continuar cap amunt, que encara tenim molta ruta.
mentre veníem fins ací, hem anat paral·lels a un riu pràcticament tota l'estona. Eixe riu és la Noguera Pallaresa. I aleshores, eixe riu, després de tot, naix ací. I entre les coses que la meva neurona ha fet contacte és que el càmping on estic es diu Noguera Pallaresa. Aleshores, clar, probablement el riu que n'hi ha al costat pues, siga la Noguera Pallaresa. És a dir, que el riu ixe naix justet ací. També vos volia contar, que se m'ha oblidat abans, el tema de València d'Àneu. Allí n'hi havia una carretera per la part de dalt, a l'altra banda del poble, que és la C147. I eixa pega tota la volta, fa més volta encara, per el Clot de Moredo, crec que és. I el tema està que es pot anar per ahí, i és un lloc guai per anar en la moto. El que passa és que, bueno, arriba un moment que quan arribes fins a, crec que és el refugi de Fornet, pot ser, crec que sí, a ella no es permet el pas amb vehicles a motor. Aleshores, pues, bueno, era un poc tonteria arribar fins ahí i fer tot el camí per a haver de tornar-se'n. Aleshores, pues, bueno, he vengut així. Vos vaig ensenyar el naixement. La veritat és que el lloc és superxulo. Com estem entre setmana, pues, no n'hi ha pràcticament ningú, com podeu veure, menys la moto que acaba de passar. I el que vaig a fer és que, ja que estic, doncs, vaig a pujar fins a l'estació d'esquí, no? Jo què sé, per tirar un ullet. Per cert, que porté tot el rato pensant-ho i al final no ho ha dit en ningún trosset de vídeo. El consum, no sé, no tinc absolutament ni idea perquè no ho he vist, el consum que diu Suzuki que té la O-Strong 800DE. A mi, anant per muntanyes i més i per Pirineus, des que he eixit, portem un consum de 4,3-4,4, que pense que la veritat que no està gens malament. Això volia comentar-vos, ja està.
parlava de ficar estos pobles en context, diguem, per a que quan passes per els pobles, són molt bonics, les cases superxules, els sostres de pissarra a mi em flipen, però quan agafes certa distància i els veus des de dalt, pues, la veritat és que ja normalment et quedes sense paraules. Aquell poble d'allà és Viella, capital de la Vall d'Aran, i està a quasi 1.000 metres. Viella, per falta d'un, té dos rius. Un, el Garona, i l'altre, un afluent del Garona, que per a mi és molt, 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 molt bonic, que és el riu Nere. Ara anem a baixar altra volta per ahir, perquè jo volia pujar al mirador de Viella, però bueno, ja sé el que aneu a dir. Eixe és el lloc ideal per a la Suzuki. Sí, és ideal quan tens algo d'experiència en terra, perquè m'han avisat que n'hi havia 2 o 3 pujadetes que són un poc... Aleshores jo me tiraria per ahí, però la moto no és meua, i 2, crec que necessitaria més experiència per lo que m'ha comentat, perquè sé que per així alguna volta passen. Però bueno, no vaig a clavar-me en jaleos. Me podeu dir cagat, ja ho sé. Res, anem a baixar per ahí i anem a anar a un famós túnel. Ara des d'ací anem a passar pel túnel de Viella, que ens va portar des de la Vall d'Aran fins a l'Alta Ribagorça. Durant molt de temps, amb 5.230 metres, si no recordo mal, aquest túnel va ser un dels més llargs del món, si no el més llarg del món, fins que suïssos i italians varen fer el túnel del Gran Bernat, que bueno, pues resulta que al final és 300 metres més llarg. Total, que tota aquesta història i tot este rotllo per dir-vos que ara va fer-se de nit.
S'hem endinsat uns 20-25 quilòmetres per la vall del Boí per arribar fins ací, a la presa o el pantà de Cavallers. També es diu dels Estanys de Tor, que bueno, ja sé que no és el Tor del Martell, però crec que dels Estanys de Tor crec que té més força, no? També no és difícil veure perquè és una presa de les que es diuen de contraforts, no? Ahí ho podeu veure. També, més coses, si seguiu la línia justet de la presa cap allà, jo pensava que igual ho veuríem, però bueno, no se veu. Però trobaríem la part mitjana i la part nord del Besiberri, que és una muntanya, una zona que té més de 3.000 metres. Sabeu que tindríem un poc més avall? Efectivament, el Besiberri Sud, no? I de la moto vos vaig a comentar dos coses que no m'agraden. Ja sé que a voltes passa, però no tot podia ser així. Uno, el tub d'escapament. Crec que si me la comprara el canviaria, ja vos ho dic jo. No sona bé i de més, però estèticament crec que no em pega gens en la moto. Manies, m'imagino. I l'altra és una que evidentment es pot canviar i és molt fàcil de canviar, i és el color groc. És un color molt atrevit. Jo, de fet, el meu primer cotxe va ser groc, però les coses com són. Allà on vaig, als 2 minuts d'estar parats, tinc algunes avispes rondant. Sempre, sempre. No he pogut gravar ninguna, però sempre. Aleshores, segurament, jo em quedaria més en la de color negre, sense ningú tipus de dubte. Anem a continuar perquè ara anem a la presa que hi ha a l'altra vall.
Estic ara a la presa o el pantà de Sallente, que bueno, per allí dalt n'hi ha un fum de no sé si diu gorgs o bueno, de llacs, diguem-ne, i allà dalt, bueno, això és la central elèctrica i allà dalt està el llac, o no sé com dir-ho, és que no sé, l'estany de Gento. Aquesta central elèctrica té una peculiaritat i és que és la central elèctrica reversible. Què vol dir això, reversible? Que aprofita l'energia quan baixa l'aigua, però també la puja l'aigua a l'estany. Per això crec que, si no recordo mal, se diu central elèctrica Sallente-Gento, perquè l'estany de dalt és el Gento i això és el Sallente. Podeu nugar ahí conceptes. Aleshores, què passa? Que per a pujar l'aigua fins a Gento es gasta un 30% més d'energia de la que es guanya quan deixes caure l'aigua. I diràs, pues menuda tonteria, no? Perquè palmen. Pues no, el que fan és, ara, dins de no res, per la nit, és quan aprofiten per a gastar aquesta energia i pujar l'aigua, perquè, bueno, pues clar, per la nit, ja sabeu que per la nit la llum és més barata, aleshores estos són molt cucos, també. Hem vingut creuant no, a través de la vall fosca, que se farà fosca, pues això, només el sol passe la muntanya. Més coses que vos puc contar d'ací, perquè no sé si me'n recordo de més coses, la veritat. De la moto sí que vos podia contar coses, i és que m'agrada molt la part vertical esta, vull dir, m'agrada que diguem, tota la zona de llums s'ha fet en vertical en volta en horitzontal, perquè així, bueno, jo sóc un enamorat, no sé si té alguna cosa que veure o què, però a mi me flipen les motos del Dakar. Eixa que en la torreta, en tot, quan ja a partir d'ací del parafangs o del morro, diguem, tiren cap a dalt, vull dir, fan un disseny més vertical, pues mola molt. A mi personalment me mola molt. I aleshores, així, al tornar també al disseny de la DR, clar, vull dir, aquestes llums pues, han pogut fer-les aixina. La veritat és que a mi me mola molt, però bueno, això ja és qüestió de gustos. Anem a tornar, que la vall fosca va enfosquir-se en no res, i anem a tornar, que hem de tornar al càmping. O sigui que, vamos allá.
ser l'Eix Pirinenc. I bueno, he vist que n'hi havia unes entradetes que són de l'antiga carretera, que són estes, que van per el canyó, em pareix. Sembla brutal. De fet, mira, ahí dalt estan escalant. Però bueno, em sembla brutal. I això m'he trobat en això, que en eixa part. Això es diu l'Argenteria. L'Argenteria es diu així perquè rep el nom per els reflexos color argent, color plata, que ixen quan en hivern es xela i els raigs de sol li peguen. I en este moment era quan necessitava la vostra ajuda, de forma important, perquè he llegit una cosa que m'ha sorprès un poc, i és que vaig a llegir-ho directament, perquè és que si no... Diu que perquè em fa molta gràcia això de dicen que, saps? Perquè és com, bueno, però qui ho ha dit? Ah, no, se comenta, és com una forma de soltar una trola que t'interessa en un moment donat sense donar moltes explicacions, no? Diuen que això és mal per la salut. Ah, doncs, mira, ja me diràs qui ho diu. Però bueno, tornem, que m'estava liant. Pues, diuen, ho fica ahí, no dic jo el diuen, ho fica ahí. Diuen que Gaudí va visitar això, ho va veure, va quedar embelesat, rotllo síndrome de Stendhal, i va ser la inspiració per a alguns dels seus dissenys arquitectònics. Després no sé si en idea o què n'hi ha una foto ahí de la Sagrada Família, però bueno, vosaltres me direu. Quin dia de moto que m'ha pegat avui. Quin homenatge que diuen, no? Si ara vinguera el senyor Pirineus a fer-me una factura per haver estat tot el dia fent la mà per ahir, la pagava amb molt de gust, perquè ha sigut un dia uau. L'única cosa que bueno, mentre anava per ahir, algú de vosaltres m'ha escrit i tal, i m'ha suggerit llocs, i resulta que m'ha perdut un lloc que podia estar xulo, pues, bueno, perquè al final no pots estar en tots els jocs, però bueno, se fa el que es pot. Igual com a molt, igual m'haguera botat un dels embassaments, perquè sí que és de veres que m'ha llevat un poc de temps, ha sigut 20 quilòmetres d'anar, 20 de tornar, i això per 2 voltes al final són quasi 80 quilòmetres que te lleven, però bueno, no m'arrepentís perquè m'aveia a veure-los, i l'últim, que no n'hi havia ningú, ja de vesprada, la veritat és que estava xulo. Sobre la moto, que tampoc vull donar-vos molt la brasa al voltant, però me mola. És un
és un amor de tardor, això, saps? Saps aquell amor d'estiu que n'hi ha gent que se'l pren com que, bueno, que mentre dure i quan arribi al final de l'estiu, pues a altra cosa. Pues jo, este amor de tardor, pues vaig a prendre-me-lo igual. Vaig a disfrutar-la demà, el pròxim dia, quan torne ja cap a Barcelona, i en quan l'entregue pues no miraré enrere, perquè no. Si mire enrere, malament. Però bueno, que això, senyors, la setmana que ve anirem a Camprodon, però bueno, anirem a Camprodon per l'Eix Pirinenc, que vos vaig dir, i pujarem creuant Andorra, i d'ahir eixirem per Grau Roig i baixarem fins a Ribes de Freser i de Ribes de Freser a Camprodon. Crec que és una ruta que va estar prou xula, així que no se la perdeu. Moltes gràcies per estar ahí, una abraçada i a dormir, que ja toca.